Tot comença quan tinc tot just 6-7 anys, que és quan realment me n'adono que vull ser cuiner. Estar al costat de les meves àvies, pujar-me al taburet, ajudar-les, estar al costat de la meva mare, al seu restaurant, netejar popets, aquest interès, aquest cuquet per la cuina neix allà. L'única condició era que tenia que estudiar. Estudiar gastronomia, escola a Girona, escola a Barcelona, acabant a França i viatjant per tot el món. Periple de cap de cuina de diferents restaurants com el Montvinic, com l'Excellence o el Reno, fins que de cop doncs, em trobo amb la necessitat d'expressar-me jo sol i és quan monto aquest restaurant per acabar de donar a entendre tota aquesta manera de viure la cuina i de viure aquest ofici. Restaurant Sergi Amellà és tot el que jo sóc, és senzillesa, és honestedat, humilitat i sobretot producte. El millor producte que es pugui trobar al país, ecològic, net i amb molta sensibilitat, seguint els preceptes de Slow Food i del concepte quilòmetre zero. Nosaltres fem una cuina 100% de proximitat i desacomplexadament catalana en tots els seus sentits. Fem cuina tradicional catalana i ho diem amb la boca ben ampla i ben plena. La tradició és el futur per al qual s'ha arribat o ha sigut el camí per al qual s'ha arribat a tota aquesta cuina tan avançada. Sense les arrels, sense la tradició, no haguéssim pogut arribar a l'excel·lència a la qual s'ha arribat en els últims 25 anys en aquest país. Nosaltres hem decidit i des de fa temps hem agafat la línia de la cuina tradicional, de l'arqueologia gastronòmica i posem aquestes receptes de la nostra tradició al servei de la nova tecnologia i creant nous aspectes de cuina tradicional. Producte, sobretot. Producte, producte, producte. Treballem directament amb 86 productors d'arreu del país, anem canviant, i tenim persones exclusives per cada un dels productes que fem servir. Són més que productors, són amics. És el territori posat al pla, com deia en Josep Pla. Poden trobar des de la cuina supertradicional, que la fa la meva mare, l'Adelaida, que està amb mi, des d'uns peus de porc cuinats tradicionalment de l'hostal, o uns callos, un morro i tripa, o ara començarem amb l'escudella barrejada, que comença al fred, o una entrepà de perdius a la vinagreta, fins a plats com la carbassa a la morisca, que hem recuperat fa molt poc amb l'Institut Català de la Cuina i la Maria Àngels Pérez Santper, catedràtica de Història de l'Alimentació, plats recuperats amb gustos actuals, què més, suquets de peix, tradició, però el que us deia abans, nosaltres el producte, la procedència, la frescura, l'amor amb què ha estat tractat és el que nosaltres intentem transmetre a través de la senzillesa aparent que tenen totes aquestes receptes.